moltes gràcies. Dius que això de jubilar-se és molt raro. Està molt bé, vull dir que penso que tots hi arribareu i que hi arribareu bé i ho passareu bé. Almenys és el que espero jo. I llavors, de més, dius molt ràpidament, suposo que em toca com deixar l'herència després d'haver abandonat l'hospital amb l'alta, l'alta firmada. Jo sempre havia dit, quan jubili, que pensava que seria aquesta època, tots els equipaments de psiquiatria estaran ja acabats. Tindrem cavalleries, tindrem un hospital de dia, tindrem tallers, tindrem residències, tindrem no sé què més. Bueno, ha vingut la crisi i realment jo penso que hem fet molt, però que hi ha moltes coses per fer i d'alguna forma els que us tocarà fer directament ara són tots vosaltres, els que us quedeu. I penso que una mica és el que a mi m'agradaria que quedés, aquestes ganes de poder tirar endavant, de poder millorar, de poder fer un servei com ha sigut sempre, un servei públic, un servei equitatiu, un servei adreçat a les persones, i jo crec que això és una cosa molt important i que no ho hem de perdre. Però sobretot el que us voldria deixar com a herència, d'alguna manera, si pogués, a cadascú de vosaltres, és dir que el que és més important, jo penso que el que a mi m'ha estimat més i m'ha agradat més de treballar en aquest servei, que ha sigut el meu servei de tota la vida, és alguna cosa que jo crec que en Jordi va sembrar, i això penso que és important, que és que hem sigut un equip, una gent que ens hem estimat molt, que ens hem respectat molt, que hem sabut treballar gent molt dispar, però sumant molts esforços en molts moments. Jo crec que això és molt important i que això és alguna cosa que, a mesura que ens hem fet grans, a vegades és difícil de mantenir, però que no ho hem de perdre sota cap concepte. I que és el que a mi m'agradaria que d'alguna forma es quedés aquí. I llavors dius també que em disculpeu per totes les coses que he pogut no fer bé, a vegades segurament no he estat a l'altura del que s'esperava de mi. He estat molt impacient, he estat molt objectives. Les pobres secretàries i la gent d'infermeria moltes vegades han hagut de suportar les meves exigències, més que ningú. Agrair molt tot el que m'heu ensenyat, realment, tota la gent més jove que jo, que són tots, pràcticament, que també m'ha ensenyat altres coses, però no per això. Agrair-vos moltíssim, perquè jo penso que m'he fet psiquiatre amb vosaltres i que tots vosaltres m'heu ajudat molt sempre. I, per altra banda, dius això, us estimo molt a tots. A ver, que le